pam, pam, parabam, pam, pam, parabam, pam. Ai, l'ovi Detroit, com anys que te la pela vomicie. Ai, l'ovi Detroit, a New York, New York. Ai, one que t'immagini, xou xarracatacous, je ne compre pas monsieur. Ai, l'ovi Detroit, New York, New York. In a city that doesn't sleep. Doncs jo soc Antoni Sala, de Tortellà, i treballo en la Feixeda. Fa 27 anys, ara aquest any em farà 28. I aquí he fet de tot. Vaig començar amb el cucs, fent cucs, llavors va venir el vivers, vaig treballar al vivers amb les plantes i ara estic a la secció del llegurs. I a la secció del llegurs doncs fem una mica de tot. El que més m'agrada de la meva feina és el PH. Ajudar la IMA amb el PH. I això que, com el carro s'estan, els posem al forn cada 3 hores. I llavors ella mira el PH i llavors els trebem, els posem al fred i llavors al fred cada 10 minuts, pam, surten i cap a la càmera. Que com anem a fer excursions, els hi canto alguna cançó, explico algun xiste, i bueno, i la gent riu i s'ho passa bé. Jalisco, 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 tú tienes tu novia, que es Guadalajara. Muchacha bonita, la perla más rara de todo Jalisco, mi Guadalajara. Ay, Jalisco, no te rajes, me sale del alma gritar con valor, abrito del pecho pa' echar ese grito, que lindo es Jalisco, palabra de honor. El llegura natural, el llegura ensucrat i el gelat de xocolata. Ho trobo més bo i sempre en compro i sempre sol comprar dels mateixos. Home, la Feixeda és un puesto especial de treball i és un puesto que està bé, vull dir, que sí està bé, vull dir, treballant aquí. Perquè és que molta gent, si no fos això, em tirien, veritat o no. I a més venem llegures, marmelades, gelats i el que fem. Un poble petit normalment tothom es coneix, però sí, i tant. I anem al casino, i també hi ha un altre que se'n diu el cafè, també, i bueno, i tots allà, i mira, i també a disfrutar i a passar-nos-ho bé. Un pagès que va a Barcelona i estava allà a la Rambla, amunt i avall, i es que a casa seu, quan anava al vàter, ho feia tot, en qualsevol puesto, i esclar. I sí, allà a la Rambla es baixa els pantalons i tot i fa la feina allà. I l'enganxo municipal, tu que et fotré una multa, que et fotré a la presó, que te n'hauries de donar vergonya, que això i que allò, i aquell diu, hosti, perdoni, és que sóc un pagès i faig la feina a casa en qualsevol puesto. I aquell municipal, aquell policia diu, no hauré de donar part d'això.
I aquell diu, home, dona-us i totes. Molt bo aquest, eh? Benvinguts a la feixada.